Què passa quan busques càmeres de vigilància que ofereixin una relació qualitat-preu insuperable? Descobriràs que el número 1 d'avui és una autèntica joia amagada. En aquest vídeo et presento el top 5 de càmeres de vigilància que et faran sentir segur sense buidar la butxaca. El Tapu C660 és una càmera de vigilància que ofereix característiques impressionants, amb un preu de 123,99 €. És una opció que val la pena considerar. El Tapu C660 ofereix una resolució de 4 kpíxels, 8 megapíxels i una visió de 360 graus. A més, disposa d'una bateria de 10.000 mAh i és resistent a l'aigua. El Tapu C660 és una càmera de vigilància que ofereix una relació qualitat-preu excel·lent. El Tapu C660 és una opció que pot ser considerada pels qui busquen una càmera de vigilància amb característiques avançades. Arribem al número 4. Prepara't. El número 4 és una càmera de vigilància que ofereix una relació qualitat-preu impressionant, amb un preu de 28,49 €. És una opció que val la pena considerar. Els usuaris han valorat aquesta càmera amb un rating de 5/5, basat en 8 opinions. Aquesta càmera de vigilància ofereix característiques que la fan destacar. El número 4 és una opció que pot ser considerada pels qui busquen una càmera de vigilància a preu molt baix. El número 4 ofereix una bona relació qualitat-preu, però és important considerar les seves limitacions. Arribem al número 3. Prepara't. El número 3 és una càmera de vigilància que ofereix una relació qualitat-preu interessant, amb un preu de 49,99 €. És una opció que val la pena considerar. Els usuaris han valorat aquesta càmera amb un rating de 4,4/5, basat en 103 opinions. Aquesta càmera de vigilància ofereix característiques que la fan destacar. El número 3 és una opció que pot ser considerada pels qui busquen una càmera de vigilància amb una relació qualitat-preu més equilibrada. El número 3 ofereix una bona relació qualitat-preu, però és important considerar les seves limitacions. El número 2 és una opció que val la pena considerar, amb un preu de 41,99 €. Ofereix una relació qualitat-preu interessant. Els usuaris han valorat aquesta càmera amb un rating de 3,8/5, basat en 266 opinions. Encara que no disposa d'un model conegut, aquesta càmera de vigilància ofereix característiques que la fan destacar. El número 2 és una opció que pot ser considerada pels qui busquen una càmera de vigilància a preu raonable. El número 2 ofereix una bona relació qualitat-preu, però és important considerar les seves limitacions. Arribem al número 1. Prepara't. El número 1 és una càmera de vigilància que ofereix una relació qualitat-preu insuperable, amb un preu de 53,86 €. És una opció que val la pena considerar. Els usuaris han valorat aquesta càmera amb un rating de 4,5/5, basat en 708 opinions. Aquesta càmera de vigilància ofereix característiques que la fan destacar. El número 1 és una opció que pot ser considerada pels qui busquen la càmera de vigilància perfecta. El número 1 ofereix una relació qualitat-preu excel·lent i és la millor opció per a tu. I així arriba al final del nostre top 5 de càmeres de vigilància. Espero que hagis trobat la informació útil i que puguis prendre una decisió informada quan busquis una càmera de vigilància. No oblidis de subscriure't al nostre canal per a més continguts com aquest. Fins a la propera i entrem al lloc 5, on la cosa canvia.